Ens trobem al poble de Rupit, història viva de Catalunya des d'abans del segle X. El poble està situat a la comarca d'Osona, entre el Collsacabra i les Guilleries. L'excursió que proposem avui és l'itinerari que recorre els boscos adjacents al poblet fins al Salt de Sallent. Tot vorejant la riera que porta el mateix nom que el poble i que és un afluent del riu Ter. La sortida comença al mateix poble i cal creuar-lo travessant els diferents ponts i recorrent les places i carrerons, de gran encant històric. El camí comença a l'extrem nord-est del poble. Hi trobem un rètol indicant el Salt de Sallent. Aquest primer tram del camí és obert, però no trigarem gaire en endinsar-nos al bosc i quedar protegits del sol per les fulles dels arbres. El camí va vorejant la riera fins trobar la font de la Pomera i just al costat el primer salt d'aigua, el Salt del Moler Rodó. Salt magnífic que deixa seguir la riera a través d'aquest congost fins al següent punt de gran interès, el Salt de Sabaters. Des d'aquí ja queda poc per arribar al Salt de Sallent. El camí segueix per dins del bosc sense cap dificultat, fins a arribar al mirador. Després de poc més d'una hora arribem al Salt de Sallent, el salt d'aigua en caiguda vertical més gran de Catalunya, amb uns 100 metres d'alçada. Impressiona veure la magnitud del salt que separa les Guilleries del Collsacabra. Des del mirador podem veure com els barranquistes fan el descens. El Salt de Sallent dona pas a les Guilleries. No hi ha una època concreta per anar a visitar Rupit i el Salt de Sallent. S'hi pot anar tot l'any, però un bon moment per visitar aquest poblet és per Sant Joan. El dia de la revetlla, el poble està de celebració. Comparteixen coca i moscatell amb els visitants després de l'arribada de la flama del Canigó. I la nit de la revetlla, a la zona de l'aparcament, es tiren petards al voltant de la gran foguera. Una sortida genial per descobrir natura, història i tradició. Gràcies als nostres amics per acompanyar-nos en aquesta sortida. Teniu tota la informació del track a la descripció. Fins a la pròxima sortida!